bon dia. Moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres a l'acte en homenatge a les persones que comencen una nova etapa, que ja veureu pel vídeo. Aquí tindrem un petit resum, no? És una etapa plena d'il·lusions, és a dir, que dubto que acabin la seva vida activa, sinó que faran altres coses. Bé, primer de tot volia excusar la presència de Daniel Rico, Begoña Sainz, Toni Iglesias i Joan Carbonell, que voldrien ser avui amb vosaltres i han escrit missatges molt afectuosos, però per diverses circumstàncies no han pogut ser avui aquí amb nosaltres. Bé, avui tenim amb nosaltres el vicerector de projectes estratègics, Paco Morente, i m'acompanya també el secretari de la facultat, Joan Carles Jordés. Agraeixo a tots els professors i professores, directors i directores, la seva presència avui aquí. Sé que tots anem desbordats, sobrepassats de feina i que trobar una hora i mitja per estar aquí amb nosaltres és ben difícil en aquests últims dies del curs. Té l'avantatge que el que us quedeu al final tindreu copa de cava, és a dir, que almenys podrem estar xerrant una miqueta, que és la part més agradable de l'acte. Bé, començarem amb la part més interessant. Sabeu que cada cop se'n jubila més persones i és més difícil condensar totes les històries d'aquestes persones, i fa uns anys vam començar fent entrevistes personals a cadascuna d'elles i fent un petit vídeo resum de les seves trajectòries. Començarem amb aquest petit vídeo resum. Ens han deixat moltes coses molt interessants perquè era molt difícil retallar, però al llarg d'aquesta setmana i la vinent us enviarem un correu amb cadascuna de les entrevistes personals i les podreu descarregar i veure complertes totes elles. Passem al vídeo, Joan Carles. Començant des del principi i preguntant-te d'on neix el teu interès pel món antic i més concretament per al món grec antic. A part, millor dir que m'agradés quan estudiava a primària, secundària, la literatura en general, va ser a l'institut que em va decantar per estudiar el món clàssic. Els primers records que tinc de disfrutar estudiant literatura o història em venen de quan estudiava a la Salle Gràcia, que feia 5è de batxillerat, quart, 5è de batxillerat. Disfrutàvem les assignatures de les matèries d'humanitats, m'ho passava pipa. I després, quan vaig entrar a l'Autònoma, al conèixer en Francesc Bonastre i les classes de música, vaig començar a lligar aquesta vessant meva per les humanitats amb la música. Vaig poder unir aquestes dues coses. La veritat és que el meu neguit ve una mica induït, perquè jo no vaig triar fer geografia en un principi quan vaig començar la carrera. Jo volia ser periodista. Periodista de guerra. Clar, era molt jove, Ara em faria por, però era molt jove. I llavors no em van acceptar periodisme, perquè feien uns exàmens molt rigorosos i tot això, llavors vaig triar geografia i història. Però fins que vaig tenir una classe que em va canviar la vida, que va ser la classe de l'Helena Estalella sobre geografia rural, que em va explicar coses que jo vaig dir, això és geografia, doncs això m'agrada. La universitat, sí, perquè clar, jo vaig venir a estudiar i després m'hi vaig quedar. I de fet, la meva implicació a l'Autònoma ha estat total, I així m'he trobat muntant el Gabinet de Llengua Catalana l'any 1988, que clar, ara ningú se'n recorda d'això, però aquí no existia res.
anant al rectorat a muntar el gabinet de llengua catalana, doncs després, no sé, posant-me a la direcció de l'escola de traducció, després, no sé, el deganat, tot, no? Tot així, no? A mi sempre m'ha agradat en tots els càrrecs que he tingut i col·laborar estretament i personalment amb la gent que s'ha de treballar, no? Per mi la Universitat Autònoma es va convertir en una part cabdal de la meva vida, dedicant-li molts esforços però també moltíssima il·lusió. És una vida de dedicació plena, no? Quan nosaltres presentem les nostres tesis doctorals és l'any 1983. Fins a aquell moment a Espanya només s'havia presentat l'any anterior una tesi. O sigui que som, en aquest sentit, iniciadors de tot un procés. Al 83 presento la tesi doctoral, però no m'incorporo al Departament d'Història Moderna i Contemporània amb un contracte de professor adjunt interí a l'any 86. O sigui, 3 anys després d'acabar la tesi, el que passa que aleshores, en molt poc de temps, ja trec una plaça de professor titular, pràcticament en un any i mig. És un moment de creixement de la universitat en general, de creixement del professorat. Aquell any, 86, es posa en funcionament la Facultat de Ciències Polítiques i de Sociologia, que és la facultat en la que, juntament amb la Facultat de Filosofia i Lletres, jo vaig començar la meva docència. Feia unes classes a la Facultat de Polítiques i Sociologia i unes altres classes a la Facultat de Lletres. Bueno, lo de la història de l'art, diríem, hi vaig arribar malgrat tu, perquè recordo que un dels pitjors professors que vaig tenir al batxillerat va ser precisament el professor d'Història i d'Història de l'Art. Era nefast. I, a més, va coincidir també que casualment va caure a les meves mans, quan estava allà a l'Emili, avorrit com un ostre, naturalment, perquè és una pèrdua de temps, un llibre que es diu Sociologia de l'Arte del Frank Castell, no? Que era d'Aliança Editorial, un llibre petitó, i bueno, total, que quan vaig tornar a Barcelona vaig dir, què fas en la teva vida? Bueno, doncs provem lletres. Jo em considero de la línia de la teoria crítica, filosòficament parlant, en un sentit ampli, i el concepte de raó està en la majoria dels meus llibres. En la majoria dels títols, fins i tot. La majoria dels títols des d'aleshores. Vull dir que... Però al final ho acaba pensant que passa la vida escrivint un sol llibre. Sí. Per etapes, però al final és més aviat un sol llibre. I el concepte de raó per mi ha sigut absolutament central. Quin era el context sociopolític d'aquella autònoma que tu vas conèixer al començament? Jo crec que hi havia molta mobilització més generalitzada. Recorda que també va ser l'any de la torna, del judici contra els joglars. I doncs portàvem totes i tots l'enganxina de llibertat d'expressió. Eren anys que acabaven d'haver-hi les primeres eleccions democràtiques. Després hi va haver el cop d'estat de Tejero, del 23F, que ens va enganxar aquí a la biblioteca estudiant per Història de les Religions a unes quantes companyes. Una marca de la casa pel qual som coneguts en la historiografia espanyola doncs és la nostra dedicació al que podríem dir la història dels de baix, si tu vols. És a dir, una història social de la política, amb una atenció molt destacada al que són els moviments socials, l'oposició política, a la relació entre el franquisme i la societat, que és una cosa que no està tan analitzada, i bé, doncs, aquí estem. Quins i quines mestres recordes o et van marcar especialment, no? Bueno, a la carrera, clar, la primera que va marcar, que és la que parlarem més, és la pròpia professora Rosa de Santiago. Dic la primera perquè recordo, encara que les memòria hi fa molt temps, a vegades falla, però hi ha coses que un recorda sempre. I recordo la primera classe, quan vaig venir aquí. La primera classe va ser amb ella, que explicava, no sé si es deia llengua grega 1, i a partir d'ahir tota la resta que he tingut, tots els professors de grec i llatí, grec m'he decantat més, Quartero, Cos, Fortes, llatí, Mayer, Martínez, El Toni Tulla va ser la meva bisagra per a jo considerar el departament com una cosa seriosa quan en el moment que jo vaig pensar que havia
havia de dedicar-me professionalment a ser professora de geografia. La meva prioritat era, m'agradava molt, en aquell moment deia estudiar, no sabia què era estudiar, però m'agradava molt, i llavors la meva prioritat va ser sempre l'Autònoma. L'Autònoma és una universitat de prestigi. Com penses tu que la teva carrera ha contribuït a desenvolupar aquesta posició de l'Autònoma a la societat? Bueno, jo no sé si ha contribuït molt o poc, però sí que puc dir que jo he iniciat un camp d'estudis a Catalunya que no hi era abans en l'antropologia, tota l'antropologia de l'educació, que era una especialitat molt americana. Vaig tenir la sort de tenir una postdoctoral fellowship a la Universitat de Califòrnia i doncs jo crec que vaig portar aquesta línia d'investigació aquí, després vaig dirigir un munt de tesis doctorals que van crear també tot un corpus de coneixement i el propi grup de recerca EMIGRA. De fet, la teva tesi doctoral és el primer estudi global del conjunt de les tauletes en lineal B. Què aporta aquest corpus textual al coneixement de la civilització micènica? El corpus, en comparació a altres jaciments, pilos, nossos, és relativament reduït, perquè són 80 inscripcions. Són tipus d'inscripcions semblants a les altres, des de les característiques de com estan fetes. Les formals i tot, sí. Però afegeixen coses. El primer és els llocs on van trobar, és a dir, veure que totes són inscripcions administratives del Palau, però aquí ja tenim testimonis de que el Palau no està circunscrit al lloc de l'Acròpolis de Micenes, ni a la mateixa, sinó que estava fora, extramuros també, no? Va ser absolutament determinant en l'elecció d'un primer tema d'investigació que es va convertir en una línia després amb llarga continuïtat en la meva trajectòria investigadora, l'antifranquisme, un primer estudi sobre l'antifranquisme a Catalunya a la primera dècada de la dictadura, als anys 40, era una qüestió que pensàvem, els que compartíem inquietuds i activitats, que s'havia de tractar immediatament per posar en coneixement de la societat d'on veníem i com estàvem. Però jo crec que allà se'm va despertar a mi aquesta vocació per l'arqueologia musical, és a dir, per l'aspecte del patrimoni. Allà, començant a mirar manuscrits del 17, del 18, fent-nos preguntes sobre què vol dir espacio, què vol dir l'AC, què és això, com es fa allò. D'aquesta manera, preguntes que tampoc, en Francesc tampoc és que tingués les respostes de tot, ni molt menys, però les anàvem descobrint tot entre tots. I això era fantàstic, perquè això va crear una sensació d'equip, de cohesió com a grup de recerca molt interessant. També penso que a vegades nosaltres també elegim a vegades temes que ajuden a fer una mica de país, no? No vull dir que tinguem una vocació, diguéssim, social, però bé, és una manera també de conèixer i de donar a conèixer el patrimoni, i ajudar, naturalment, que no es perdi, que sigui valorat. I això és gratificant. Dono fe que ha de fer molt goig estudiar el patrimoni mallorquí. Home, la docència jo penso que per un professor és una part essencial de la seva tasca, una part que, a més, la concebeixo com molt interrelacionada amb la recerca. Llavors, sí, la meva docència m'ha agradat. A mi la docència, el fet de fer classes, em xucla. A la classe intento transmetre. La docència és una cosa molt important. I per què és tan important? Doncs mira, si jo penso que a partir del curs 78-79 vaig començar a fer classes amb contracte fins ara, imagina't la quantitat d'estudiants que he arribat a tenir. Per tant, la incidència que ha tingut que jo hagi fet més bé o més malament o amb més consciència a les classes és una... En fi, té incidència directa amb una quantitat de gent importantíssima, no? Després hi ha coses de la docència que te conforten molt, no? Per exemple, la direcció de quan te venen a buscar perquè dirigeixis un TFM o una tesi doctoral, no? Penses, bueno, almenys alguns estudiants sí que he arribat, no? La gent jove ha de tenir moltes ganes de venir i està disposada a aprendre tot el que li oferim, no venir unes hores i després seguir amb la seva vida, sinó que fer més vida universitària. Jo crec fermament que la docència també obre camins a la recerca i la recerca no és que obri camins, però sí que ensenya
a veure les coses importants i les que no són tan importants de la docència. Per tant, un professor universitari ha de fer docència i ha de fer recerca. Jo crec que l'antropologia ofereix dues avantatges úniques com a disciplina que ara haurien de ser matèria gairebé obligatòria, transversal, a tot arreu. La primera, nosaltres, les desigualtats, que és el que ens preocupa, que pot passar, no? Noves bretxes, noves desigualtats arran de canvis tecnològics i econòmics, com sempre ha passat a la història. L'antropologia què ens permet? Sempre tenir en compte la complexitat de les experiències dels subjectes. Nosaltres no mirem els fenòmens des de fora, sinó que intentem entendre també com són viscuts. Ha sigut sempre una característica meva de procurar escriure de la manera més clara, formular les tesis, les idees i els arguments de la millor manera possible perquè tothom ho entengui. No? Sí, sí. A mi l'experiència estètica, les pràctiques artístiques m'interessen sempre en una mena de triangle que hi ha l'estètica, l'ètica i la política. Sempre. Quantes més persones de la nostra comunitat, en aquest cas del PDI, participin en els òrgans de govern, de gestió de la universitat, molt millor per la institució. L'experiència que dona conèixer molt més, no el teu departament, no la teva facultat, sinó tota la universitat, és una experiència que permet valorar molt millor quina és la situació en cada moment, què és el que es fa, què és el que es pot fer, què és el que no es pot fer, perquè malauradament hi ha coses que no es poden fer o que no tens els instruments i les capacitats. I jo crec que, evidentment, no tothom pot ser-ho tot, però una quota important de participació, aprofitant les condicions d'autogestió, fins a cert punt, que té la universitat, comporta un benefici molt clar, d'això n'estic molt convençut, un benefici molt clar per al conjunt de la institució. La Facultat de Lletres hauria de tenir una vocació d'humanitats. Per tant, hauria de tenir un discurs i una missió realment transversal, aprofitant el que tantíssimes disciplines que s'apleguen en aquesta facultat poden oferir. No? Quan anàvem a l'arxiu dels Caputxins al principi, després vam anar a l'arxiu del Pi, que és un arxiu fantàstic, no? Ple de música del segle XVIII, i doncs podien tocar manuscrits del 1700, de principis del 1800, i ens trobàvem els mateixos problemes que ens trobàvem a Tarragona feia 20 anys amb el Francesc Bonastre. I això què vol dir? Aquest instrument que diu Buxen o Butzen, què és exactament? Què és un fiscorn? Com funciona? Saps? O sigui, tota mena de preguntes que havíem de resoldre allà mateix, a l'hora de fer la descripció. Això també va propiciar que poguéssim anar elaborant una metodologia per a la descripció de documents musicals. Això també és una part interessant que s'ha de tenir present i que avui en dia ja ha donat els seus fruits. Quins canvis s'han produït i com els valores? Les formes d'ensenyament una mica ho he dit abans, no? Abans eren més lliçons magistrals, tot i que a la pràctica també es feien traduccions, però es deixava més en compte la veu del professor, per dir-ho així. Ara hi ha més... Hauria d'haver més participació de l'alumnat, no? Per el tipus també d'ensenyament a través de paules, de propostes de treball, etc. L'art és una forma de coneixement que a més s'ha anat fent cada cop més important en aquestes darreres dècades, no? Perquè el nostre mode d'accés a la història, els problemes ètics, polítics, etc., tot sovint no és discursiu, sinó que és en mitjans estètics, que són el cine, les novel·les, les sèries de televisió, la música, etc. La cuina. I l'art és una forma de coneixement. Anem a fer una col·lecció amb els fons musicals de Catalunya impresos. Quants n'hi ha? Xifres, perquè les xifres són al·lucinants. De volums, de registres... La feinada és increïble. Una cosa són els volums publicats, que són 12, en els quals hi ha 21 arxius catalogats. Una altra cosa és la base de dades, en la qual es poden consultar 15.500 i pico de registres. Joan Gómez Pallarès, que es presentava per Deganat, va venir al meu despatx i em va dir, escolta, mira, m'agradaria que fossis vicedegana. I jo vaig pensar, qui està parlant? Vaig mirar enrere quan estava sol al despatx. Veig que hi ha com una espècie de canvi de paradigma. És a dir, no és la meva universitat,
La universitat del passat ni ho pot ser. Vull dir, la societat canvia, els estudiants canvien, els mitjans canvien, tot canvia. Però certament no és la meva universitat, en el sentit de que veig que hi ha paraules que van desapareixent del vocabulari acadèmic. Per exemple, la paraula coneixement, que és una cosa sorprenent, no? Què t'endús del teu pas per la universitat i si vols afegir qualsevol paraula o el que vulguis, no? Bueno, moltes gràcies, Marta. Bueno, m'enduc moltes coses. Estava reflexionant, però clar, se m'escaparà, no? O sigui, primer coneixement, no? Quan jo estudiava i el que he continuat fins ara, no? Aprenentatge de tot. M'enduc amistats, m'enduc agraïments a tothom. La UAB m'ha permès fer la professió que jo volia, no? I gaudir, que és un privilegi, de tots aquests anys de professor, també, en secundària, perquè vaig estudiar primer i després aquí, no? Penso continuar dedicant atenció a la recerca que no he pogut acabar en aquests últims temps. Penso continuar col·laborant amb les activitats del CEDIT en la mesura del possible. Per tant, penso que cada etapa de la vida té els seus requeriments i diguem-ne, aquesta nova etapa l'encaro amb molta il·lusió, tinc moltes ganes, fent les coses que realment m'interessen, però també, si és possible, vull prendre'm les coses amb una mica més de calma, perquè és necessari. Els estudiants venen formats diferentment. Els estudiants, sobretot, estan molt lligats a les eines digitals, no? La intel·ligència artificial servirà per donar impuls a idees molt més avançades, molt més controvertides, molt més crítiques, i les hem de saber. I l'art està per pensar els problemes del món i de buscar-nos camins, vies, il·luminar-nos, almenys ajudar a clarificar les consciències. L'art per ell mateix no canviarà el món, però sí pot contribuir a clarificar les consciències i a donar raons. I jo crec que això és molt important. És a dir, hi ha tota una sèrie d'accions que van més enllà del que són els continguts curriculars de les disciplines i els projectes i el coneixement que produïm, no?, com a investigadores i investigadors, que tenen un moment de transferència, una via de transferència immediata en l'entorn, i aquesta vocació també és un gran valor de la Universitat Autònoma de Barcelona. La musicologia està al servei de la música. Jo sempre l'he orientat així. Per tant, aquesta musicologia arqueològica de patrimoni està al servei dels intèrprets, perquè els músics trobin repertori, puguin fer programacions, enregistraments, etc. O sigui, tornin a fer circular aquesta riquesa monumental que tenim en els nostres arxius, que desconeixem. A veure, l'Autònoma és una universitat, si tu mires en els rànquings de les universitats espanyoles, amb una potència extraordinària. El que són els nostres estudis, jo em centraré més en el cas de la història, que és el que l'opció durant molt de temps ha estat uns estudis amb una certa massificació. Això li dona un perfil que després igual no es trasllada tant al que és la recerca. Jo penso que en aquest sentit caldrà trobar els equilibris entre uns estudis molt massius i després el que és la recerca que es pot desenvolupar, però podem continuar, jo crec que podeu continuar amb el marc que mínimament ha crescut i que està assentat, i per tant amb projectes de tesi que poden ser realment interessants amb les temàtiques que s'estan fent. Jo ho veig amb optimisme. Canvis tecnològics, l'impacte de la intel·ligència artificial, sense caure en seguiments crítics de qualsevol novetat, de lo nou per lo nou, i hem de ser proactius, mai passius, intervenir en tots els camps, sí, però fer-ho ben pensat, ben articulat. El balanç, el personal, no pot ser millor. És a dir, la universitat m'ha donat tot. M'ha donat una professió, m'ha donat una vocació, m'ha donat molt de temps. Qualsevol cosa que es faci a la vida s'ha de fer
s'ha de fer amb ganes i amb entusiasme, no? Jo crec que ho he fet tant com he pogut, esclar, tampoc no... I per tant aquest és el missatge que dono. Jo en dono fe. Moltes gràcies a totes les persones que hi han intervingut. I ara donarem pas a dos músics, Glòria Vila i Marcel Torres, recomanats pel vicedegà d'alumnat, que avui no és aquí amb nosaltres perquè està excavant a la Draga amb els seus alumnes de pràctiques. Fem passar la Glòria i el Marcel? Tots els colors de la terra i de l'aigua que són suaus en aquesta hora incerta i aquests ocells que van de branca en branca i el sol ixent i la llum que em desperta van parlant-me de tu. Van parlant-me de tu. Si vols present t'ompliré de carícies. Si vols records t'oferiré els més vells. Si vols futur t'ompliré d'esperances. Vull viure el temps ben acordat amb tu. La mar de blau per moments tan ombrosa, la mar de verd tan bella i perillosa, la mar de gris que es vol majestuosa, la mar de ser tan entremeliosa. Van dient-me el teu nom, van dient-me el teu nom. Si vols present t'ompliré de carícies. Si vols records t'oferiré els més vells. Si vols futur t'ompliré d'esperances. Vull viure el temps ben acordat amb tu. Tots els colors de la terra i de l'aigua que són suaus en aquesta hora incerta i el sol ponent d'aquest dia que es cansa i el vell llebeig que ha vingut a la tarda van dient-me el teu nom. Van parlant-me de tu. Moltes gràcies. Estem molt contents d'estar en aquest acte. Us hem interpretat Parlant-me de tu, de Raimon, i a continuació us interpretarem La Rambla del Poble Sec, de Cercs Freixes.
Assegut a la plaça del sortidor, aquí t'espero com si fos el primer bar. La bohema on comença el carrer Blai, que és la petita rambla del poble sec. Parla'm de la pluja que ha plogut, d'imatges molles al carrer damunt l'asfalt. Potser és per això que el teatre està tan buit. Potser és per això que avui sento tan buides les meves mans. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona alguna nit de juliol. I escriurem que no ens prendran mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al port. Mentre a la cuina s'acumulen els plats i els gots del sopar d'ahir la nit, tinc por de posar ordre a aquesta vida o de fer-ho quan ja sigui massa tard. Penso quina sort tenir cançons per explicar-te que a vegades sóc al fons i treure l'energia necessària per lluitar i sobreviure en aquest maleït món. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona alguna nit de juliol. I escriurem que no ens prendran mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al port. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona alguna nit de juliol. I escriurem que no ens prendran mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al port. Assegut a la plaça del sortidor, aquí t'espero com si fos el primer bar. La bohema on comença el carrer Blai, que és la petita rambla del poble sec. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Glòria i Marcel. Després els tornarem a veure una estoneta. I ara cedirem la paraula al Pere Isàs i a la Teresa Cabré perquè els hem demanat que facin un diàleg espontani en nom de totes les persones homenatjades. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies a l'equip de Deganat i a la degana, la doctora Margarita Freixas, per l'organització d'aquest acte que comença ja a ser una tradició en la facultat, una tradició iniciada justament per la degana Teresa Cabré ja fa uns quants anys. I moltes gràcies també a tots els assistents, a la major part dels presents, col·legues, amics. Se'ns ha demanat en 10 minuts que dirigim una mirada al passat i al futur des de la nostra experiència de la facultat, en 10 minuts. Per tant, serem molt breus en aquest diàleg i el comencem immediatament. La Teresa començarà. Ella es va incorporar a aquesta facultat i a la Universitat Autònoma abans que jo i, per tant, li pertoca començar el diàleg. Teresa. Bé, vaig començar abans que ell perquè vaig venir a estudiar a la UAB, no? Bé, jo abans volia dir que, clar, que parlem en representació de tots els que es jubilen, però això és una cosa molt difícil. És una cosa molt difícil perquè cadascú té la seva experiència. O sigui que demano perdó perquè, esclar, nosaltres segurament parlarem de com ho veiem nosaltres. Bé, doncs com deia, jo vaig començar a l'Autònoma perquè tenia una germana més gran que em va dir: tu, si vols estudiar, res d'anar a Tarragona, has d'anar a Barcelona, a la Universitat Autònoma, perquè és la universitat més progressista i més catalanista
i no aniràs a... En fi, el que és important és fer d'estudiant. Per tant, jo cap a l'Autònoma hi falta gent i aleshores doncs, va coincidir que el curs justament del 73-74 era el famós, es va establir el famós calendari Juliano, no? del ministre que de fet ja va dir, o el van dimitir o va dimitir, és igual, la qüestió és que va ser també un curs una mica desgraciat perquè al setembre, quan van venir a fer les proves de selectivitat, que en feien una cosa que no sé, ja no recordo ben bé, però ens van dir fins al gener no cal que torneu, i aleshores, en fi, ara fa una mica de gràcia, però aleshores no sé si em feia gaire de gràcia, perquè no es feien gairebé classes, no? I això va anar a pitjor perquè el següent any, el següent curs, hi va haver la famosa vaga de Penenes i, per tant, l'aprovat general polític, amb la qual cosa tampoc no van fer, gairebé no van fer classes, no? Per tant, el tercer curs gairebé puc considerar que va ser el meu primer curs i el primer curs on vaig descobrir la lingüística. I realment amb això sí que la lingüística no la vaig descobrir com molta gent a l'institut, sinó a la universitat. I aquesta va ser la via que jo vaig continuar estudiant i endavant. I, en fi, no sé si potser comentis tu com vas entrar aquí. Sí, jo vaig incorporar-me una mica més tard perquè jo l'aleshores llicenciatura la vaig fer a la Universitat de Barcelona, però també en un moment determinat, ja acabada les assignatures de la llicenciatura, vaig demanar opinió ja pensant en el que aleshores era la tessina, la llicenciatura en grau, i, evidentment, una possible continuació cap al doctorat, i vaig tenir el bon consell de canviar-me de la UB a la Universitat Autònoma. I, per tant, vaig començar a fer unes primeres passes aquí. No moltes passes, perquè en el moment de fer la tessina i després el doctorat no vaig tenir molta presència. Va ser ja presentat el doctorat l'any 86, quan em vaig incorporar com a professor del Departament d'Història Moderna i Contemporània i allà he estat fins avui. Se'ns demanava també un apunt, si més no, sobre la facultat d'aquells anys. Jo crec que els que ens jubilem ara, els que formarem part d'aquest col·lectiu que s'anomena classes passives, jo espero que algun dia d'aquests canviïn el nom per considerar-lo inconstitucional. De moment, classes passives. Vam incorporar-nos entre final dels 70 i primers dels 90, els anys 80. Un moment en què la facultat estava creixent molt, teníem molts estudiants. Si bé molts estudiants no en primera ni en segona i en alguns casos ni tercera opció, perquè l'oferta d'estudis i de places era clarament insuficient per la demanda d'un creixement dels estudiants, de la demanda de creixement dels estudiants universitaris. Uns estudiants, naturalment, inevitablement, diferents dels d'avui, en tots els sentits. Com que també se'ns ha plantejat alguna anècdota, jo recordo, quan faig memòria, que en la meva llicenciatura, la història, teníem un grup de tarda, assignatures de tarda, molt nombroses, amb un perfil d'estudiants molt diferent als del matí i molt diferent als estudiants actuals. Alumnes adults que no havien tingut l'oportunitat, en molts casos, d'estudiar a la universitat abans i que volien, a partir d'un doble esforç, perquè la immensa majoria tenia una activitat laboral completa als matins i a vegades fins i tot una part de les tardes, estudiar i tenir una llicenciatura. Aquests estudiants han desaparegut
de la facultat, probablement perquè les condicions socials no són les mateixes i no sé fins a quin cert punt perquè no hem afavorit suficientment el deixar aquesta porta oberta, no ho sé. En aquests alumnes hi havia també un perfil que avui és inexistent. Jo recordo tenir a les classes de tarda a moltes monges, moltes religioses que les seves ordres les enviaven a treure una llicenciatura per incorporar-se després a la seva activitat docent. He de dir que, a part de monges, jo aleshores, si bé no en aquesta facultat, sinó a l'altra facultat que vaig fer uns anys docència, la de Ciències Polítiques i Sociologia, també vaig tenir militars, sense uniforme, això sí. Les monges anaven amb hàbit, els militars sense uniforme. Però militars, que quan et venien a veure al despatx picaven els talons en el moment d'entrada perquè sabien qui era l'autoritat. L'autoritat els havien d'haver dit molt clarament que l'autoritat era el professor i que, per tant, que havien de mostrar tota la consideració al professor. Bé, evidentment la facultat avui, els estudiants avui, són molt diferents en tots els sentits i, per tant, això exigeix, ha exigit ja i exigeix una adequació per part del professorat, per part del conjunt de la universitat, als canvis que s'han anat produint i a la situació actual. Potser ara pertoca, després d'aquesta molt breu mirada cap al passat, dirigir també una mirada cap al present i al futur des de l'experiència de la Teresa i de la meva, que no s'ha dit probablement perquè no és necessari, no cal, que se'ns ha demanat que estiguem aquí per la nostra condició d'exdegans o de degans estats, perquè, evidentment, qualsevol dels companys que estan avui en aquest acte en la nostra mateixa situació podrien perfectament estar en aquesta taula. Per tant, Teresa, com podem mirar el futur, el present i el futur? Bé, clar, jo abans no ho he dit, esclar, jo vaig venir aquí però no sabia res, no sabia ni gairebé ni si existia un rectorat, no sabia res. El que passa és que, en fi, un es va implicant i jo de seguida em vaig implicar amb tot, no? Em vaig implicar amb les classes de normalització del català, ja vaig començar quan era estudiant, en fi. I, per tant, sempre m'he implicat i he viscut la universitat com, en fi, no sé, amb ganes i amb dedicació. I, per tant, he fet tot el que he trobat al davant que creia que s'havia de fer. I, per tant, el present. Doncs el present jo crec que, ja ho he dit, ha sortit una mica al vídeo aquest, els professors ens hem de dedicar a la docència, a la investigació, totes dues coses, i també a la gestió. Jo crec que és una part important per tirar endavant a la universitat, dedicar-se a la gestió. I sí que la universitat canvia, però aquestes tres vessants jo crec que són importants i continuen existint i continuen necessitant gent que s'hi dediqui d'una manera seriosa i generosa, sobretot. En aquest sentit, en fi, no sé si és aquí l'oportunitat, però jo sí que voldria donar les gràcies a totes les persones que m'han ajudat en tots els càrrecs que he tingut. Jo he tingut una gran sort i aquesta sort és també gràcies a totes les persones que m'han envoltat i, en fi, voldria agrair-los públicament. I, finalment, tornant a la qüestió de la docència, ara que està una mica, no sé si amb desprestigi, perquè es diu molt en contra de les famoses classes magistrals, tant de bo les classes fossin magistrals. Voldria acabar amb una frase del professor Pere Lluís Font, que ha sigut Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, amb un discurs que va fer aquí inaugural de la facultat, que diu: pel que fa als mètodes docents, una classe és bona si és bona
sigui magistral o no. Em sembla que és molt il·lustratiu. A veure, tu com ho veus? Bé, crec que no és possible estar en desacord amb una cita d'un professor de la facultat, de la UAB, que finalment, ho deia un article periodístic fa no masses dies, finalment ha tingut un reconeixement com el Premi d'Honor a les Lletres Catalanes. Bé, tenim un present i un futur ple de reptes, ple d'oportunitats, oportunitats que hauran dels que continuïn a plena activitat en el futur aprofitar i articular, però també tenim amenaces, i amenaces greus. Jo no vull fer un quadre catastròfic, perquè les formulacions catastròfiques només porten a la passivitat i a l'acceptació. Al contrari, hem de ser molt actius justament davant d'amenaces importants que tenim i que ens afecten com a ciutadans, però particularment estem a la universitat, ens afecten com a membres de la comunitat universitària i que els tenim a sobre. Hem vist com ha anat creixent en els últims temps una onada ultradretana que a hores d'ara s'ha convertit ja en un tsunami. Una onada ultradretana que posa en qüestió conquestes fonamentals que consideràvem consolidades en les nostres societats, que posa en qüestió la democràcia mateixa, que posa en qüestió drets i llibertats, que posa en qüestió els avenços encara insuficients en l'àmbit de la igualtat, en l'àmbit de l'accés el més obert possible al coneixement i a la cultura. I aquesta onada, aquest tsunami, a més es produeix en un món en el que no cal descriure, crec, amb un genocidi als ulls de tothom, amb conflictes bèl·lics al proper Orient, a Europa, a Àfrica, amb amenaces també molt greus derives d'aquests conflictes. I aquesta onada, aquest tsunami, té clarament com a objectius el combat al coneixement, el combat a la cultura i, per tant, el combat a la universitat, el combat a les institucions de ciència i de cultura. I és fàcil entendre per què s'ha posat aquest objectiu, perquè justament el que pot combatre millor la ignorància, el que pot combatre millor la banalització, el que pot combatre millor la desinformació, el negacionisme de tantes coses, és justament el coneixement, és justament la cultura. I aquí una facultat com la nostra, una facultat d'humanitats, una facultat de coneixements humanístics, permeteu-me que no parli d'estudis humanístics i de ciències socials, crec que és una divisió massa artificial moltes vegades, aquí tenim un paper molt important, tots plegats, amb la implicació, evidentment, i no pas en lloc secundari, dels estudiants, del nostre alumnat en els diferents espais. No és fàcil la situació, no és fàcil les amenaces que tenim davant, que no estan només a Harvard i a les universitats americanes després de l'accés de Trump al poder, sinó que les tenim ja molt més a prop, a Madrid, tan lluny a vegades, però també tan a prop. Per tant, el que podríem donar és ànim, no desànim, sinó ànim, perquè caldrà ser molt actius, molt conscients i molt actius per actuar davant d'aquest conjunt d'amenaces. Teresa? Bé, em penso que ja hem complert amb els 10 minuts.
Doncs moltes gràcies per haver-nos deixat parlar i espero, doncs, moltes gràcies a tots vosaltres i bon futur pels que ens jubilem. Bé, com veieu, els degans estats no els deixem passar classes passives i els tindrem segur sempre ben a prop per donar-nos consells i aquests ànims que sempre necessitarem. Gràcies, Teresa, i gràcies, Pere, per parlar en nom de tothom. Ara ve un moment en el que cridarem persona per persona, a les persones homenatjades, els hi podreu fer un càlid aplaudiment i els hi farem un petit present, és un petit gravat de Guinovart en agraïment de la facultat a la tasca realitzada. Teresa, si pots venir.
Després, si ho aconseguim, mentre estiguem fent la copa de cava, a veure si ens fem una foto, que quedaria bé. I sempre és d'aquelles coses que es recorden. Passarem ara gairebé a la part final d'aquest acte, amb una mica de música, així anem païnt una miqueta les emocions. I després, de manera superbreu, el vicerector de projectes estratègics i jo mateixa us direm les últimes paraules de comiat. Bé, a continuació us interpretarem una cançó titulada Hero, que transmet el missatge de treure força, aquella força interior que tots tenim en circumstàncies difícils. There is a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer. If you look into your soul, and the sorrow that you know will melt away. Then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth, that a hero lives in you. It's a long road when you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find love if you search within yourself, and that emptiness you felt will disappear. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth, that a hero lies in you. Oh, oh, Lord knows dreams are hard to follow, but don't let anyone tear them away. Hold on, there will be tomorrow. In time, you'll find the way. Then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth, that a hero lives. A hero lives, a hero lives, a hero lives, that a hero lives in you. Moltes gràcies. Vale, per acabar, una cançó que no fa falta presentació, de ben segur tots la coneixereu.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One moment I held the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of sand and pillars of salt. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman Calvary choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you'd go there was never, never an honest word. And that was when I ruled the world. It was a wicked and wild wind, blew down the doors to let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever want to be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman Calvary choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you'd go there was never, never a honest word. And then was when I ruled the world. Val, ara m'haureu d'ajudar. 1, 2, 3, sí. Whoa, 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 whoa. Seguiu? No pareu, eh? Jerusalem bells are ringing, Roman Calvary choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you'd go there was never, never an honest word. And that was when I ruled the world. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, el que ha fet la Glòria era difícil, eh? Ara li hem posat difícil al vicerector de projectes estratègics. Li hem posat impossible, insuperable. Doncs el vicerector, el Paco Ponente, un company nostre, parla en nom del rector, que excusa la seva presència i parlarà des del faristol. Bé, degana, vicerector, vicedegans i vicedeganes, professorat, estudiants, si és que hi ha algú a la sala, i personal tècnic i de gestió, administració i serveis de la Facultat de Filosofia i Lletres, amigues i amics. En primer lloc, us vull traslladar un càlid missatge de salutació per part del rector de la nostra universitat, Javier Lafuente, que per raons d'agenda avui no pot ser aquí com l'hagués agradat. El rector ha delegat en mi la seva representació i puc dir, sense cap mena d'impostació, en aquest cas, que la seva decisió ha estat motiu d'alegria per mi, especialment per la naturalesa de l'acte que avui ens reuneix en aquest auditori i que no és altra que retre homenatge i mostrar el nostre reconeixement i el nostre afecte als companys i companyes del professorat i del PTGAS de la Facultat de Filosofia i Lletres
que es jubilaran en acabar l'actual curs acadèmic. Al llarg de les darreres 3 dècades he tingut la sort d'haver-ne conegut personalment la major part. En alguns casos compartim molt temps de feina, converses, projectes, etc. En algun cas la coneixença ve fins i tot de més lluny, l'època que en Carlos i jo mateix érem estudiants en aquesta mateixa facultat. D'això ja fa 40 anys. La qual cosa em fa pensar que d'aquí a poc estaré jo assegut aquí escoltant un discurs semblant al que ara jo estic fent. El Pere Issàs em deia, abans d'entrar, deia està científicament demostrat que el temps corre molt ràpidament. En fi, vull dir amb tot el que explicava abans que avui no em sento simplement partícip d'un acte protocolari en què represento la persona del rector, ho és també això, evidentment, però el seu significat va, per a mi, molt més enllà d'aquest caràcter estrictament formal i passa a tenir un component també de caràcter personal. Les persones que avui homenatgem han dedicat durant molts anys els seus esforços i les seves capacitats, que són moltes, a fer millor la nostra facultat i la nostra universitat, la qual cosa vol dir, entre d'altres importants, formar milers d'estudiants, ho deia la Teresa quan parlava, quants estudiants han passat per les vostres mans en aquestes dècades de feina. Ara m'he perdut. Deia, la qual cosa vol dir, entre altres importants, formar milers d'estudiants, fer reconegudes contribucions a la recerca dels respectius àmbits, col·laborar des de posicions molt diverses en el bon funcionament de la institució, amb la vostra implicació en les variades activitats que caracteritzen la vida universitària, sense oblidar aquelles habitualment més feixugues com les feines relacionades amb la gestió. El moment de la jubilació és un punt important a la vida de qualsevol persona que estima la seva professió i en gaudeix dedicant-s'hi. Ja sabem que no tot és sempre grat i amable a la feina, és veritat, no? Però estic segur que totes i tots compartim que les parts menys lluminoses o directament fosques, en alguna ocasió, són àmpliament superades per les que ens fan sentir que l'esforç i l'entusiasme que hi aboquem tenen tot el sentit i ens proporcionen molts moments de satisfacció i, et dic, de felicitat. És per això que un mai sap si felicitar els amics i amigues que es jubilen amb tot el mereixement o acompanyar-los en el dol, que, si més no, en alguns casos els tocarà superar a partir del 21 de setembre. Probablement el que toca és fer les dues coses alhora. A través de l'emeritatge o de l'adquisició de la condició de professorat honorari, podrem seguir compartint amb molts de vosaltres bona part del que hem estat fent aquests anys. No només activitats quotidianes de feina, sinó també converses als passadissos o prenent un cafè, debat a comissions i consells acadèmics, participació a seminaris i jornades, col·laboració en publicacions col·lectives i projectes, sense oblidar el plaer d'aprendre coses alienes a i de vegades força allunyades de la nostra especialitat. I això gràcies a l'enorme riquesa disciplinar d'una facultat com la nostra, tan viva i tan imprescindible per ajudar a construir una societat que mereixi el nom de culta i civilitzada i, sobretot, justa, solidària i equitativa. Totes i tots vosaltres heu estat i ho continuareu essent, en la mesura que ho vulgueu, part essencial d'aquest projecte. En un món, i per desgràcia, una universitat, i parlo ara en termes de model d'universitat creixement hegemònic, no particularment de la nostra, en un món i una universitat, deia, on quan més va, més importància es dona a un utilitarisme de via estreta que menysté allò que no genera valor immediat traduïble en ítems quantificables i si és en diners millor, vosaltres heu contribuït a mantenir ferma la irrenunciable tasca d'ajudar a crear una ciutadania informada i crítica de l'única manera que això es pot fer, mitjançant el vostre exemple i amb una dedicació docent que posa l'accent no tant en la transmissió de coneixements, que també, per suposat, com en el foment entre ells i les estudiants de la curiositat intel·lectual, de voler saber més, del dubte front certeses aparents que en realitat tenen poc fonament al darrere, de la inquietud per explorar nous camins, plantejar noves preguntes
i trobar-hi altres respostes a les que s'han donat en el passat. Milers de joves han passat per les aules on vosaltres heu exercit una vocació que, n'estic segur, haurà deixat empremta en molts d'ells i que els haurà servit de pauta en molts aspectes de la vida una vegada completat el seu cicle a la universitat. Fa dècades que vivim en el que, parafrasejant Oswald Spengler, alguns s'entesten a anomenar la decadència de les humanitats. Però de la mateixa forma que aquell nacionalista reaccionari alemany, inspirador d'alguns aspectes del nazisme, s'equivocava profundament en el diagnòstic, i no cal dir que brutalment, sobretot en les receptes, també equivoca en el diagnòstic qui fa anys que van dient les absoltes pels estudis humanístics. Certament no ho tenim fàcil a una facultat com aquesta, però amb el nostre treball, amb el vostre treball, demostrem cada dia que aquest món no té remei si no es té en compte també, no únicament, però també allò que aquí fem, allò que aquí heu estat fent durant tants anys i que de ben segur continuareu fent una vegada passat al cap de la bona esperança que és la jubilació. Durant molt temps, els llibres i articles que heu publicat continuaran contribuint a aquesta tasca de formació de ciutadans i ciutadanes lliures i no conformistes. Les idees que hi contenen, com les que vau sembrar a les aules, continuaran donant fruits, fent pensar, obrint portes i estimulant el desig de molts estudiants de voler ser filòlegs, bibliotecaris, geògrafs, antropòlogues, historiadores, helenistes, filòsofes, musicòlegs. La Facultat de Filosofia i Lletres que heu contribuït a enfortir amb la vostra feina, la esplèndida Biblioteca d'Humanitats, que és el resultat d'anys d'esforços i dedicació de les persones que hi treballen i que segurament són les que més amen els llibres perquè els guarden, els protegeixen i els cuiden com a fills. La facultat i la biblioteca, dic, són autèntics refugis climàtics en uns temps de tempestes que amenacen amb destrossar el que en ocasions ha costat segles construir. Doncs bé, Teresa, Sílvia, Marià, Sara, Josep Maria, Carme, Montserrat, Carlos, Gerard, Pere, vosaltres heu contribuït de forma destacada a construir el mur que frenarà i al capdavall, i vull confiar, impedirà el desastre. En tot cas, ha arribat el moment de contemplar la feina feta i de sentir-vos-en ben orgulloses i orgullosos. Per als qui encara teniu plans acadèmics en els propers anys, l'1 de setembre serà un punt i seguit. Continuareu treballant en allò en què excel·liu, ara ja sense la pressió de les classes i del dia a dia de la paperassa, avui més aviat en format digital, que per moments sembla que ens enterrarà. Per als qui, contràriament, heu decidit que ja està bé, s'obre un temps nou ple de possibilitats. En tots dos casos, i en la seva àmplia gamma de possibles combinacions, la vida segueix i segur que paga la pena esprémer-la fins a l'última gota. En nom del rector i de la Universitat Autònoma de Barcelona, us agraeixo tota la vostra dedicació i treball durant dècades i personalment us desitjo que siguin quines siguin les vostres opcions per als anys vinents, molta felicitat i una vida ben plena. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Miraré de ser breu jo també, perquè després d'haver dit 10 minuts, superbreu i tot, em toca a mi ser breu també. Bon dia, vicerectores, bon dia, equip de Deganat, bon dia, directors i directores, coordinadors, coordinadores de titulació i bon dia a la miriada de persones que fan tasques de gestió immenses, coordinadors de TFGs, de pràctiques, els seguiments de doctorats, els seguiments als Erasmus, etc. Cada any en l'acte d'homenatge al professorat i del personal d'administració i serveis que inicia una nova etapa després d'acabar la seva vida activa com a docents o com a treballadors, treballadores de la facultat, és un acte ben emotiu. Enguany potser ho és una miqueta més per a mi, no només pel volum de persones que jubilen, entre les que cal comptar, no tan sols les que són avui aquí, sinó també les que han preferit acomiadar-se de manera més discreta. Amb diverses d'aquestes persones, a les quals tenim avui aquest record especial, he tingut el plaer de compartir part del seu i del meu camí per la Universitat Autònoma de Barcelona. Disculpeu si avui no em deixo portar gaire per la retòrica, sinó més per les emocions. Una vegada, quan encara no havia obtingut un contracte fix a la facultat, un company em va fer notar que, segons ell, no calia insistir i seguir saludant de forma amable a les persones que no ens saluden.
Molt bon dia, què tal, com va tot? Sempre sense resposta. A la universitat s'hi ve a treballar, no a fer amics, em deien. Del que no se n'adonava aquest company, al qual, per sort, no vaig fer gens de cas, és que finalment aquella persona a la qual jo sempre saludava, i que ara sé que era com jo del gènere tímid, va acabar per saludar-me i fins i tot vaig poder tenir amb ella, en els últims anys del seu pas per la facultat, un tracte, en alguns sentits, força proper. De que aquesta perseverança en l'amabilitat a vosaltres, a la comunitat de professorat i de personal i administració i serveis, als molts companys i companyes que sempre he vist saludant, oferint la mà estesa, escoltant, rebatent, aportant idees. Deia Aristòtil que les dones i els homes som animals polítics. Un dels béns als que no renunciaríem mai, o almenys la majoria de persones no hi renunciarien, és a l'amistat. Una amistat que jo he vist en molts d'aquests passadissos de la facultat, fins i tot entre persones que defensaven postures o teories contraposades. Deia Montaigne, del seu amic Etienne de la Boétie, en una peça dedicada a l'amistat, que ells dos, Montaigne i Etienne, s'estimaven molt perquè ell era ell i jo era jo. És a dir, cap dels dos havia perdut la seva identitat i des del respecte compartien pensaments i sentiments. Aquesta, penso, hauria de ser una de les missions de la facultat, aconseguir mostrar als ciutadans i ciutadanes que durant uns anys acollim en els graus, en els màsters i els doctorats, que les relacions basades en el respecte intel·lectual i personal són aquelles que ens faran construir societats millors. En aquests temps en què hem vist coses que mai hauríem imaginat, com un consultor del president dels Estats Units amb una motosserra, m'ha semblat important, molt important, recordar avui que ens cal seguir defensant els valors de l'amabilitat, de l'amistat, de l'estima, com un motor de transformació també a la universitat, si volem que encara avui segueixi sent motor de canvi. Aquell que és amable és digne de ser estimat, ens diu l'etimologia i ens recorden molts humanistes que entenien també l'amabilitat com una eina política. Cal, doncs, perseverar en conrear i en mostrar la nostra part de natural més afable, més conciliadora, sense perdre, però, la fermesa en les conviccions, perquè només generant condicions d'entesa serem capaços d'aconseguir fites comunes per al benestar de la comunitat. Veient els vídeos tinc molt clar que el millor que us emporteu, Carme, Sílvia, Teresa, Pere, Carlos, Josep Maria, Marià, Gerard, Sara, són les persones que us han acompanyat i que us acompanyen. En moltes de les històries hi ha records a aquells que han perseverat al vostre costat. En un fragment, que per qüestions de temps no hem pogut encabir en el vídeo, però que podreu recuperar després en les entrevistes individuals, Sílvia Carrasco recorda els seus temps d'estudiant reunint-se amb altres companyes per defensar els drets d'una professora a la que injustament no havien contractat. El que hem après de vosaltres és aquesta capacitat de teixir xarxes, de defensar plegats un model de facultat, un model d'universitat preocupada pels valors cívics, per la recerca puntera, per un ideal de docència inclusiu i a l'abast de totes les persones que tinguin curiositat pel coneixement. Marià, els que ens quedem, i espero que vosaltres també us quedeu amb nosaltres, seguirem lluitant perquè la paraula coneixement estigui de moda. No sé si aconseguirem que sí, com diuen ara mainstreaming, però mantindrem la dèria d'intentar fer créixer el coneixement. Més ara que tenim el mandat del degà Isàs de seguir mantenint i fent créixer el coneixement. Amb alguns de vosaltres hi he tingut un tracte molt proper i he agraït sempre el consell savi, la crítica constructiva i de vegades fins i tot punyent, la voluntat de servei, la generositat. Tot el que he fet ho he fet amb ganes, ens deia la Teresa Cabré. Aquesta il·lusió l'he viscuda amb molts de vosaltres en moltes ocasions. I fins i tot, quan ha calgut enfrontar situacions difícils, us hem trobat i us seguirem trobant. Deia Nietzsche, així va parlar Zaratustra, l'amic és aquell que es queda quan tots han marxat, el que desafia les nostres debilitats i ens confronta amb les nostres veritats més dures. Dono fe que molts de vosaltres heu estat exemples d'aquesta integritat, d'aquest desafiament en la defensa del que consideràveu podia ser un bé comú. La defensa del patrimoni lingüístic, artístic, musical, l'estudi històric i present de les vulnerabilitats i la construcció per la seva superació,
la contribució decidida en el complex govern per consens de la universitat. Són aportacions cabdals del vostre llegat. Així que jo també, com l'Anna Bartra, dono fe de la vostra vàlua i confio que ens seguirem retrobant. Com li deia el Petit Príncep de Saint-Exupéry, el seu amic la guineu, si em dius que vindràs a veure'm, per exemple, a partir de les 4, a partir de les 3, jo començaré a ser feliç. Doncs així ens trobareu sempre a la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat Autònoma, feliços de retrobar-vos. Gràcies. Bueno, avui m'ha costat una miqueta més, Posarem el vídeo de Gaudeamos i qui es vegi en cor de cantar, que canti. Gaudeamos Sigitur, Iovenes nos, Gaudeamos Sigitur, Iovenes nos, Sempre